fa falta sang. Les reserves estan per sota d'on caldria i des del Banc de Sang i Teixits fan una crida a participar de les diverses jornades de donació que s'estan duent a terme aquests dies a Olot. Hola, bona nit, benvinguts a les notícies. Les dades no són bones i és que actualment no s'arriba a les reserves de 8 i 9 dies, les que serien recomanables. Tot a l'espera del mes de desembre, un mes que de per si ja sol ser fluix. Després de la Covid, les donacions van remuntant, però encara no suficient. I després de la pandèmia vam notar que com si la gent no s'atrevís massa a animar-se a donar sang, i ara sí que potser estem veient aquest punt d'inflexió, doncs, que la gent s'està tornant a animar a donar sang. De seguida en parlem. Abans, però, l'actualitat d'aquest divendres també passa per altres temes. El patronat de l'Hospital de l'Oti Comarcal de la Garrotxa reclama a la Generalitat que assumeixi responsabilitats en els problemes laborals dels seus treballadors. L'alcalde Dolors Pep Berga exigeix que es faci un pas endavant per tal de pal·liar una problemàtica que es va allargant en el temps. La Fira Orígens arriba a la desena edició amb el llegum com a protagonista. Es celebrarà el cap de setmana del 19 i 20 de novembre al recinte firal amb una seixantena de productors d'arreu de Catalunya. Enguany la principal novetat serà la celebració del primer concurs de botifarra catalana. Marc Julià disputarà el Mundial d'Hoquei Patins amb la selecció espanyola. El jugador olotí ha entrat finalment a la llista i realitzarà el seu debut amb la selecció la setmana vinent. El jugador del Reus Deportiu aconsegueix d'aquesta manera un premi que feia anys que mereixia. Les reserves de sang no són altes i des del Banc de Sang i Teixits insisteixen en la necessitat de donar sang. Olot acull aquesta setmana una sèrie de jornades de donació. Aquesta vegada s'ha apostat per fer difusió a través de clubs esportius de la ciutat, i és que una de les dinàmiques que s'està detectant és que fa falta més gent jove que doni sang. La pandèmia va baixar i molt el nombre de donacions de sang. Ara, mica en mica, s'ha anat recuperant, però el cert és que fins fa poques setmanes només hi havia 4 dies de reserves, quan per anar bé n'hi hauria d'haver entre 8 i 10. I més quan ens apropem al mes de desembre, un mes que sol ser baix en reserves. L'objectiu del Banc de Sang i Teixits des de fa un temps és que les donacions siguin més regulars, apostant més per setmanes de la sang com la que acull aquests dies Olot, que no pas maratons. El que volem que nosaltres siguin, que aquestes donacions de sang siguin constants. Tampoc no ens serveix massa fer un pic de donació molt alt de sang, perquè llavors aquesta sang no la podrem transfondre i ens caducarà, per tant l'haurem de llançar, això tampoc no ho volem, sinó que la sang sigui constant. L'altre gran repte del Banc de Sang i Teixits és rebaixar la mitjana d'edat de persones donants, perquè es troben que moltes de les persones que abans donaven, mica en mica ja no ho poden fer per una qüestió d'edat. La mitjana d'edat està entre els 45 i 55 anys, meitat i meitat home i dona, però amb el que insistim nosaltres, que la gent jove, i ara bueno, fer la crida doncs, a tota la gent jove d'Olot, el tant per cent més baix de gent que tenim és dels 18 als 30 anys. És per això que enguany s'ha decidit engrescar els més joves per mitjà de la difusió de clubs esportius de la ciutat. Nosaltres a nivell de Club Natació Olot tenim un fitxer, un banc de socis molt important, 100.000 socis. Hem fet un mailchimp a tots els socis, hem conscienciat molt tots els esportistes de les 5 seccions que tenim, que malgrat que molts són de menors de 18 anys i per tant segurament no serien candidats a donar sang, sí que n'han fet molta i molta difusió entre les famílies també. En el nostre cas som un club que sempre intentem també donar suport a iniciatives que van més enllà del món de l'esport, i també pel que fa als jugadors sèniors, que són els que per edat poden donar sang, i a les famílies dels jugadors menors d'edat, doncs hem intentat també fer-ne el màxim de difusió i que en un moment en què és molt necessari doncs puguin venir a portar el seu granet de sorra. La Unió Esportiva Olot té un conveni amb el Banc de Sang i Teixits, i les persones que vagin a donar aquests dies tindran entrada gratuïta per veure un partit. Ja des de fa temps vam pensar que un al·licient perquè vingui la gent a donar sang i que vingui la gent propera al club, doncs és que donar-los una entrada a totes les persones que participen en la donació de sang. Tenen molta gent, tenen maneres de poder arribar a molta més gent que nosaltres des de l'associació, i és un plaer en Joan des de la Unió Esportiva i resta de gent que de l'equip, que són bons donants, i ho puc confirmar-ho perquè venen molts jugadors a fer-ho, i de l'equip directiu també, són molt bons donants i col·laboren en moltes de les campanyes que fem en aquesta associació.
Moltes són les persones que han passat aquests dies pels diversos casals de barri aglutins. Es calcula que almenys s'hauran fet unes 350 donacions. És una feina molt simple, és només donar 400 mil·lilitres de sang i això pot salvar una vida. Aquest dissabte encara es poden fer donacions de sang a l'escola Malagrida i el dia 11 de novembre està previst fer una campanya de donació de sang a la comissaria dels Mossos d'Esquadra d'Olot. El patronat de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa reclama a la Generalitat que assumeixi responsabilitats en els problemes laborals dels seus treballadors. Pep Berga, alcalde d'Olot i alhora president del patronat, ha reclamat que el màxim òrgan polític de Catalunya faci un pas endavant i freni aquests problemes que afecten el personal de l'hospital. Aquesta setmana està marcada per les protestes del Comitè d'Empresa dels Treballadors de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, que reclamen millores en les seves condicions laborals. Després de les declaracions de la direcció en resposta als sindicats, el patronat també ja ha dit la seva. Pep Bergen és el president i aquest dijous ha donat el seu punt de vista de la situació. Ha remarcat per activa i per passiva que la Generalitat ha d'assumir les responsabilitats que li pertoquen, ja que les qüestions de salut són competència estrictament seva. Aquí jo que traslladaria és aquesta responsabilitat. Aquí ja ho hem demanat, que és la Generalitat. És a dir, la Generalitat el que hauria d'assumir és aquests increments de costos energètics, de neteja que es donen en un edifici que és de la Generalitat, que és seu, amb una competència que és la de serveis de salut, que és de la Generalitat, i per tant, doncs, en el moment que responguin amb això i facin aquesta compensació, es podrà pagar el 100% de les DPOs de, com correspondria amb uns treballadors que surten d'una època amb molta conflictivitat. Vull dir, realment han passat dos anys molt dolents. Berga també ha parlat sobre les retribucions DPO, ja que des del comitè denuncien que actualment van destinades a despeses energètiques, quan haurien d'anar directament als treballadors, en funció dels objectius aconseguits. Segons la direcció de l'Hospital d'Olot, en els últims dos anys s'han pagat el 100% d'aquests diners, però aquest any no està del tot clar que es pugui fer fins tancar l'exercici pressupostari. Vaig veure que una de les reivindicacions que feien eren els DPOs, aquests complements que es donen per objectius, doncs, que deien que només es recolliria el 30% de les DPOs, mentre que els últims dos anys, els anteriors, tant el 21 com el 20, doncs es havia pogut pagar el 100% de les DPOs. He de recordar que en els tres anys anteriors no es va poder pagar cap percentatge i aquest any el que estava en pressupost doncs era a veure fins on s'arribaria amb aquest pagament. El que acabarà sent, si serà un 30, un 40, un 50 o la totalitat, no ho sabrem fins a l'acabament de l'exercici, perquè això està molt condicionat per la despesa energètica de l'edifici. Pep Berga ha afegit que ja han traslladat totes aquestes demandes a la Generalitat i que estan esperant que l'administració catalana es pronunciï. Els treballadors i treballadores de l'Hospital d'Olot seguiran fent protestes a l'exterior del centre cada dimecres d'aquest mes. A la convocatòria d'aquesta setmana hi han participat unes 150 persones. La Fira Orígens arriba a la desena edició amb el llegum com a gran protagonista. Es celebrarà el cap de setmana del 19 i 20 de novembre al recinte Firal d'Olot amb una seixantena de productors d'arreu de Catalunya. Enguany, la principal novetat serà la celebració del primer concurs de botifarra catalana. Aprendre, tastar i comprar. Aquests són els tres pilars en els quals es basa la Fira Orígens, que enguany celebra el seu desè aniversari. El recinte Firal d'Olot reunirà en un cap de setmana 60 productors d'arreu del territori català i cuiners reconeguts que mostraran l'art de la cuina als visitants. En aquesta desena edició el tema central seran els llegums. A l'aula de cuina hi passaran cuiners de renom, com Carme Roscalleda i Marc Ribas, famós pel programa Joc de Cartes de TV3, i professionals de la Garrotxa com la família Puigverd Puigdevall de l'Escols d'Olot i Jordi Adrià Juncà de Cal Enric. Tots ells faran diverses ponències que parlaran sobre els llegums i cuinaran en directe. A part, la fira també comptarà amb altres escenaris, com l'aula de tast, l'espai degustació on es podran provar els tastets dels productors i també el centre de la ciutat s'hi farà una xerrada sobre l'evolució cap a una alimentació saludable i sostenible. Ja que fa, com dic, 10 anys vam pensar en aquell moment de tenir a la ciutat un esdeveniment que posés en valor un dels grans actius que tenim a la comarca i a la ciutat, que és la gastronomia, els productors, el producte. Doncs vam pensar que podíem tenir un esdeveniment com aquest. El vam començar pensant que podia ser un esdeveniment de referència al país i la veritat és que després de 10 anys podem estar contents perquè és una fira ja de referència en el món gastronòmic. En aquesta desena edició de la Fira Orígens, quasi el 40% de l'oferta de la mostra serà de productes ecològics. Els productors que arribaran a Olot per exposar els seus productes i mostrar els seus coneixements culinaris venen de diferents zones dels Països Catalans. El 29% ve de Barcelona,
el 45% de Girona, l'11% de Lleida i la resta de Tarragona. Per altra banda, el 4% prové de Castelló i Menorca, dades que mostren la consolidació de la fira arreu del territori català. La novetat serà el primer concurs nacional de botifarra catalana que posarà Olot com a capital xarcutera durant un cap de setmana. També més del 40% dels expositors s'estrenaran en Orígens en aquesta desena edició, fet que reflecteix el caràcter de renovació que any rere any agafa la fira. El que sempre hi ha d'haver-hi és renovació, hi ha d'haver-hi novetats, i en aquest sentit doncs, pensem que si Orígens ens haguéssim agafat com a norma mantenir sempre els mateixos productors, això no vol dir que no hi hagi un nucli que ens sembla doncs, que hi han de ser sempre, no? El de Santa Pau faltaria més, no? Però ens sembla que és important aquesta renovació i en aquest sentit doncs, d'aquí que parlés de llista d'espera, perquè esclar, sempre n'hi ha que es queden fora perquè voldrien ser-hi. I aquesta renovació ho fem tenint molt en compte el que en podríem dir fent servir doncs, el llenguatge d'un mercat, el mix de productes, no? És a dir, hi ha d'haver-hi una mica de tot perquè el visitant ho trobi atractiu i també faci un dels actes que pensem que s'han de fer a Orígens, que és comprar. Orígens celebra els 10 anys de vida amb una fira que pretén emplenar, com cada edició, el recinte firal d'Olot. El preu de l'entrada serà de 5 euros i inclou 5 tiquets de tast. Un cop acabats els 5 tiquets, cada assistent pot comprar tiquets a 1 euro. Es durà a terme el cap de setmana del 19 i 20 de novembre i podreu consultar tota la informació a firorigens.cat. I ahir al vespre, l'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa va dur a terme una reformulació de la Mostra Gastronòmica de la Garrotxa, la Jornada Gastrovolcànica. Els guardons van anar a parar a l'Associació de Comerciants d'Olot, a la Federació d'Hostalatge de Girona i a la família de Montjó i Guifreu, del restaurant Les Pedretes i Lògic d'Olot. Després de 2 anys sense portar-se a terme la Mostra Gastronòmica de la Garrotxa per causa de la pandèmia, un esdeveniment madur amb 35 anys d'història i que reunia en un sopar diferents restaurants que elaboraven un tast especial per l'ocasió i en el que hi assistien altres membres de la restauració garrotxina, empreses, col·laboradores de l'associació, entitats i públic final, se li ha volgut donar un nou plantejament organitzant una trobada adreçada als establiments que formen part de l'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa. Ahir al vespre, la sala magma de l'Espai Cràter va omplir-se de persones per celebrar la jornada gastrovolcànica. La jornada va pivotar a l'entorn de la ponència Rendibilitat Econòmica, Sostenibilitat, Producte i Valor Humà a les empreses d'hostaleria, on diferents persones relacionades amb el món de la restauració i hostaleria, com Fina Puigdevall i Martina Puigverd de les Colts, o David i Josep Colom del restaurant L'Hostalet, van fer una radiografia de la situació gastronòmica actual. Avui, sobretot, anem a debatre una miqueta la situació actual del sector, no? I una miqueta que ens marqui una mica la perspectiva d'aquest any de reflexió per veure cap on hem d'anar, sobretot passant en 3 factors molt importants. Un, sobretot l'econòmic, o sigui, la crisi actual, la pujada de preus i la situació que estem visquent. Un altre tema que anem a tocar és el canvi generacional i l'altre les noves tendències i sobretot com hem d'afrontar de cara al futur una miqueta la restauració i en aquest cas que ens afecta sobretot a la comarca de la Garrotxa com ha d'afectar ahir, com ha de plantejar-se el pla d'accions aquests propers anys de cara a la gastronomia com l'afrontem, no? Per nosaltres la sostenibilitat és molt important, és un punt a tenir en compte, ens creiem també responsables doncs, a portar-hi en aquest sentit i ho fem no només en quant als aliments, sinó que també la manera de gestionar l'equip, creiem que és molt important, també ser sostenibles en quant a energies renovables, per exemple l'IMASD que tenim a la Vall de Bianya, Casa Horitzó, i tenim com a font principal d'energia la geotèrmia. Tenim també un molí a través del qual obtenim farines de blat de moro, també farina de fejol, llavors intentar doncs, ser sostenibles en tots aquests aspectes i anar intentant doncs, tancar el cercle, siguent doncs, cada cop més sostenibles i anant traçant aquest horitzó més verd i més sostenible. Pel que fa als guardons, el Volcanet d'Or es va atorgar a l'Associació de Comerciants d'Olot, el Volcanet d'Argent a la Federació d'Hostaleria de les Comarques de Girona i finalment l'homenatge a una família del gremi va atorgar-se a la família Domenjó i Gifreu del restaurant Les Pedretes i Lògic d'Olot pels seus gairebé 40 anys dedicats al món de l'hostaleria. Ens ha fet molta il·lusió, vale, aquest reconeixement, perquè la veritat que bueno, estem treballant molt junts i que per nosaltres és molt important que una altra associació, a més la d'hostalatge, que cada vegada intentem anar més junts, doncs ens faci aquest reconeixement i ens doni aquest premi. Per nosaltres és un orgull, és molt agraït.
Aquest acte vol ser una acció prèvia a unes sessions de reflexió i de treball intern de l'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa amb el suport de Turisme Garrotxa, que es portaran a terme a la tardor del 2023 per establir les línies de treball futures al gremi. A més, a partir d'aquest divendres i fins al 27 de novembre, alguns establiments adherits a l'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa oferiran menús per mostrar l'oferta gastronòmica de la comarca. Les diferents propostes es podran consultar al web garrotxahostalatge.cat. La desigualtat de gènere en els centres educatius del segle XXI. Aquesta és la temàtica de la Càtedra de Renovació Pedagògica de la Universitat de Girona, impartirà aquest dissabte a la Vall d'en Bas. L'objectiu és reflexionar sobre una de les qüestions de rabiosa actualitat. Per aquest motiu hi haurà una taula rodona i un col·loqui perquè tothom hi pugui participar. La desigualtat de gènere en els centres educatius del segle XXI. Aquesta és la temàtica de la Càtedra de Renovació Pedagògica que la Universitat de Girona impartirà aquest dissabte a la Vall d'en Bas. L'objectiu és reflexionar sobre una de les qüestions de rabiosa actualitat. Per aquest motiu, hi haurà una taula rodona i un col·loqui perquè tothom hi pugui participar. La jornada se separarà en tres grans blocs. El primer consistirà en una sessió teòrica per deixar clars alguns conceptes claus sobre la desigualtat de gènere en els centres educatius actuals. A continuació, hi haurà un segon bloc en el qual els assistents podran explicar les seves pròpies experiències relacionades amb el tema. L'encarregat de la càtedra és el pedagog i professor de la Universitat de Girona, Jordi Feu. No amb la idea de fer un reality show, sinó de donar veu a les persones que han viscut a la seva pròpia carn aspectes o, les, diríem, experiències de transexualitat, d'homofòbia, etc. El tercer gran bloc serà una taula rodona amb diferents veus i opinions per reflexionar sobre la desigualtat de gènere en els centres educatius del segle XXI. Que és un tema transversal. I com que el sexisme és una qüestió estructural, no és que el trobem només identificat en un lloc o en uns quants. És un aspecte que travessa tota la societat, tots els àmbits de la societat, i travessa totes les persones. Llavors, en aquest sentit, és un àmbit que quantes més institucions, agents, col·lectius hi treballem de manera plegada, més fàcilment podem avançar. Aquesta càtedra neix de la voluntat, per una banda, de l'Ajuntament de la Vall d'en Bas, que ha fet una aposta decidida pel foment de la cultura i l'educació, i de l'altra, la Universitat de Girona, que busca impartir jornades sobre renovació pedagògica arreu del territori. La càtedra es podrà seguir tant de forma presencial com en streaming, però caldrà realitzar una inscripció prèvia a través del web de la universitat. Ara és el moment de fer una pausa. A la tornada als esports anirem fins a l'estadi municipal, on aquest diumenge l'Olot enceta un tram clau del calendari. Ho farà contra l'Atlètic Saguntí, a l'espera de sumar la segona victòria consecutiva i treure el cap de la zona de descens. I a la contraportada coneixerem la nova ruta que proposa el Patronat de Turisme Costa Brava Girona pels diumenges de novembre, una visita al cementiri d'Olot. La descobrim de seguida. Fins ara. Marc Julià disputarà el Mundial d'Hoquei Patins amb la selecció espanyola. El jugador olotí ha entrat finalment a la llista i realitzarà el seu debut amb la selecció la setmana vinent. El jugador del Reus Deportiu aconsegueix d'aquesta manera un premi que feia anys que mereixia. El jugador d'hoquei patins olotí, Marc Julià, participarà al Mundial d'Argentina amb la selecció espanyola. Aquest dijous a la tarda, la Federació Espanyola de Patinatge ha comunicat a través de les xarxes socials que el jugador del Reus Deportiu entra finalment a la convocatòria i aquest divendres agafarà un vol per anar a disputar el campionat per seleccions més important en aquesta modalitat. Marc Julià ja havia estat a la prellista i ara podrà fer el seu debut amb la selecció en un campionat que es disputarà entre el 7 i el 13 de novembre. El jugador olotí de 28 anys porta 9 gols a la Lliga amb el seu equip i és el tercer màxim anotador després d'haver completat 6 jornades. La selecció espanyola defensa la medalla de bronze aconseguida en el darrer campionat del món, el que es va disputar el 2019. Les patinadores del Club Patinatge Artístic Olot no seran les úniques que disputaran els World Skate Games. L'Olot vol seguir sumant punts i aquest diumenge rep l'Atlètic Saguntí a la desena jornada de Lliga. Mànix Mandiola apostarà altre cop per la practicitat per tal de treure els 3 punts, com va fer el Lleida la setmana passada. El tècnic basc diu que compta amb Xumetra i Eloi Amagat. Previsiblement hi haurà canvis a l'11 titular.
La Unió Esportiva Olot rep aquest diumenge a partir de les 5 de la tarda l'Atlètic Saguntí a la desena jornada de Lliga a la segona federació. Serà el primer de 4 partits seguits que jugarà l'equip a casa entre els de Lliga, Copa Catalunya i Copa del Rei. Mandiola té previst plantejar un partit pràctic davant els valencians, similar al del Lleida o inclús més. Nos hemos pasado de a ser más prácticos, vamos a intentar ser más prácticos. Igual menos virtuosos, pero más prácticos. Cosa que ahí ya la actitud es lo que manda. Donde trabajo en la actitud, si tienes eso ya tienes el 50% ganado. Entonces, igual dejamos de un lado pues el arte y la floritura, pero volvemos a lo que yo considero que es práctico. L'Atlètic Saguntí està situat a la part mitja de la taula, però només té 3 punts més que els olotins. Mandiola no ha tancat la porta a Xumetra i a Goi Amagat aquesta jornada i assegura que compta amb ells i la seva qualitat. Sobre si repetirà 11 aquest diumenge... Igual sí, però segurament no. Gran resposta. Jo, si vaig apostar, apostaria per la segunda. ¿No? Seguramente no, da más posibilidades a que dos se repitan. Se pasa que hay jugadores que están dudosos, Ayala, Aymar, uno por unas molestias, el otro por un golpe. Els qui segur no hi seran altre cop són Marc Castells i Sebas Coris, que no deixen enrere les lesions, i fins i tot Mandiola no s'atreveix a posar terminis. La 28a edició del Memorial Raúl Ramos de natació segueix superant rècords. Enguany seguirà la mateixa línia que altres edicions, amb quasi 400 inscrits i amb nedadors de gran nivell a la piscina del Club Natació Olot. La principal novetat serà l'increment que hi haurà en els premis econòmics. Un dels trofeus més importants del Club Natació Olot torna aquest diumenge. Després de l'edició de l'any passat, on va haver-hi 390 participants, aquesta 28a edició del Memorial Raúl Ramos també estarà entorn als 400 inscrits. De moment hi ha apuntats uns 20 clubs, no només de l'àmbit provincial, sinó d'arreu de Catalunya, i la novetat de que enguany hi participarà un club a nivell estatal. En aquesta edició lluitaran pels trofeus a nivell femení l'Àfrica Zamorano i la Marta González del Club Natació Sant Andreu, amb 2 participants als Jocs Olímpics de Rio. Sí, la verdad que como cada año es una competición que motiva mucho a nuestros deportistas. La verdad es que les hace mucha ilusión participar aquí en casa, competir en casa delante de familiares, de amigos. Y a nosotros como club organizador la verdad es que nos hace mucha ilusión traer gente con tanto nivel aquí a casa y que puedan competir de tú a tú con nuestros deportistas. Pues la verdad es que estamos deseando que llegue el momento y bueno, con mucha ilusión, muchas ganas. Igual que l'any passat, el trofeu Raúl Ramos, que cada any organitza el Club Natació Olot en honor a un dels entrenadors més importants de la història de l'entitat, serà el primer circuit dels trofeus del Girosona de Natació. Enguany, la principal novetat és l'increment en els reconeixements econòmics. No només el primer classificat tindrà un premi econòmic, que en aquesta edició serà de 200 euros, sinó que el segon i el tercer classificat també rebran 100 i 50 euros respectivament. Pel que fa a la resta del funcionament del memorial, seguirà la mateixa línia que altres anys. La competició, al igual que otros años, consta de 2 sesiones, la sesión de mañana, donde tenemos las finales directas de los 200 y los 100, que son eliminatorias. Por la tarde tenemos las finales de los 100 y la ronda de los 50 libres, que es ronda eliminatoria. Van pasando de 32 nadadores hasta que solamente quedan 2 y se juegan el uno con el otro el primer puesto. La 28a edició del Memorial Raúl Ramos tindrà lloc aquest diumenge a les instal·lacions del Club Natació Olot. Es dividirà en 2 sessions, una al matí, que començarà a 9:45, i una a les 4 de la tarda. Les diferents proves es podran seguir en directe per la plataforma Esport Plus. I avui, com cada divendres, anem cap a Fluvià Òptics. Hola, doncs ens trobem a Fluvià Òptics amb en Miquel Fluvià. Hola, Miquel. Hola, molt bones. I jo m'estava preguntant, Miquel, de què estan fetes les ulleres? Les ulleres poden estar fetes de molts materials, des de materials plàstics molt i molt senzills, que donen molt poca qualitat a les ulleres, o materials ja molt més nobles, molt més tècnics, com per exemple el que tinc a les mans que t'estava explicant, que seria l'acetat. Les ulleres de pasta, fetes d'acetat, són un material que està fet a través de cotó i fusta. La combinació d'aquests dos materials fa unes plaques que semblen plàstic, però no té res a veure, és un material orgànic, no?, que fa que sigui molt elàstic, que s'adapten molt bé a la cara, que es permeten moldejar sense perill de trencadures i que s'adapti molt bé al rostre de qualsevol persona. També és totalment hipoal·lèrgic, és a dir, que no crea cap problema d'al·lèrgia doncs, amb la pell, a la persona que l'estigui portant, i una gran durabilitat amb el pas del temps, que no es fa malbé i no canvia de color, i que bueno, dona, des del punt de vista de salut, una gran practicitat, i des del punt de vista pràctic, doncs, repetir la paraula, doncs, també doncs, una
una comoditat molt i molt gran. Doncs ja ho han escoltat, eh? L'acetat natural, la qualitat de les ulleres dependrà del material que està fet. Aquí Fluvià Òptics només treballen amb material d'alta qualitat. Olot Mix us ofereix la contraportada. El festival Som Cultura del Patronat de Turisme Costa Brava Girona permet a tothom qui ho vulgui aquest any conèixer més a fons el cementiri d'Olot a través d'una visita guiada per les imponents escultures fúnebres. L'activitat es farà cada diumenge d'aquest mes de novembre a càrrec de Ducart. El cementiri d'Olot es va inaugurar l'any 1821, tot i que es tenen indicis que a la ciutat hi havia hagut altres cementiris abans, tots a prop de les esglésies. En el marc del festival Som Cultura del Patronat de Turisme Costa Brava Girona, des d'Olot s'ha organitzat una visita guiada al cementiri durant tots els diumenges del mes de novembre. I la idea és des de baix explicar una mica el concepte del cementiri, de què veurem, la història d'aquest cementiri, fer un itinerari per baix, perquè també doncs, hi ha tot el tema del monument als vençuts, tot el tema de la Guerra Civil, del Memorial Democràtic, hi ha un parell de panteons interessants i llavors ja pujarem a aquest cos central on visitarem tots els panteons més importants i acabarem fins i tot pujant a dalt de tot perquè doncs també hi ha obra d'art contemporani molt interessant. L'activitat permet conèixer el patrimoni artístic del cementiri amb nínxols i panteons organitzats de forma simètrica des d'un eix central amb escultures diverses de reconeguts escultors locals i forja de Can Barberí. Un festival que ja fa molts anys que organitza, dedicat al Club Cultura. El patronat té diversos clubs de turisme i un dels quals és el Club Cultura. Llavors, tot el mes de novembre el dedica a fer activitats culturals. Volen ser activitats una mica diferents, que tinguin un grau de quelcom diferent. I nosaltres sempre havíem participat com a Educart fent visites al Mercat d'Olot, perquè també el tema gastronòmic no deixa de ser un element cultural. Tot i això, aquest any ens van proposar que el turisme això de cementiris i sobretot de Lloret funciona, bueno, que hi ha molta gent i molta demanda, i veure si podíem incorporar la visita aquí al cementiri d'Olot. Evidentment vam dir que sí. Totes les persones que hi estiguin interessades es poden inscriure al lloc web del Patronat de Turisme de Costa Brava Girona. Olot Mix us ha ofert la contraportada. I ara el temps. Ens espera un cap de setmana sense pluja, tot i que demà una mica ventós. Aquesta propera nit i fins demà al migdia bufarà amb més ganes. La resta del cap de setmana serà tranquil i serè, amb temperatures que aniran pujant durant les tardes i, en canvi, freda a les nits, sobretot la de dissabte a diumenge. De seguida, a l'Espai del Temps els donem més detalls. Abans, però, fem un resum dels titulars d'aquest divendres. Olot du a terme la setmana de la donació de sang en un moment que en fa falta i molta. Tot i que s'està notant certa recuperació, després de la pandèmia han davallat les donacions i les reserves. Aquest dissabte encara es podrà donar sang a l'escola Malagrida. El patronat de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa reclama a la Generalitat que assumeixi responsabilitats en els problemes laborals dels seus treballadors. L'alcalde d'Olot, Pep Berga, exigeix que es faci un pas endavant per tal de pal·liar una problemàtica que es va allargant en el temps. La Fira Orígens arriba a la desena edició amb el llegum com a protagonista. Es celebrarà el cap de setmana del 19 i 20 de novembre al recinte Firal amb una seixantena de productors d'arreu de Catalunya. Enguany la principal novetat serà la celebració del primer concurs de botifarra catalana. Marc Julià disputarà el Mundial d'Hoquei Patins amb la selecció espanyola. El jugador olotí ha entrat finalment a la llista i realitzarà el seu debut amb la selecció la setmana vinent. El jugador del Reus Deportiu aconsegueix d'aquesta manera un premi que feia anys que mereixia. Doncs fins aquí l'informatiu d'aquest divendres. Com ja saben, poden consultar tota l'actualitat comarcal a través del portal web carrotxadigital.cat i les xarxes socials d'Olot Televisió i Ràdio Olot. I recordin també que podran seguir la gala de l'elecció de les pubilles i hereus d'Olot i la Garrotxa en directe a Olot Televisió a partir de les 9 del vespre. Nosaltres tornem dilluns. Bon cap de setmana.
A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Hola, què tal? Bon divendres! El cap de setmana ha de ser d'allò més tranquil, una mica ventós avui i demà al matí, i amb nits força tocades, per tant força fredes ja, com toca per les dates. Al voltant de la mitjanit passada hi ha hagut alguns ruixats, sobretot a la Baixa Garrotxa, i també hi ha hagut núvols de vent que han quedat ben pentinats. A cotes elevades, núvols aplatats, com podia copsar en Ramon Calvet, des de la Vall de Bianya, a més, amb una coloració espectacular. Aquesta tarda, alguns núvols també aniran creuant de nord cap a sud tota la comarca, poca pluja, alguna gotellada dispersa, si de cas, a la Baixa Garrotxa, també a l'extrem nord de l'Alta Garrotxa, ja a tocar del Ripollès, i pel que fa a la temperatura, serà més baixa que els últims dies. A més, farà vent, sobretot a l'Alta Garrotxa i a la Serra del Mont més intens, i la sensació de fred serà evident. El dissabte continuarà bufant aquest vent del nord. Ja, de fet, al voltant d'aquesta mitjanit i matinada bufarà amb més força a tota la comarca i demà continuarà bufant fins al migdia, després serà més feble. S'endurà els núvols, per tant, dissabte serà una jornada neta i transparent, només amb 4 núvols prims, i la temperatura de sensació de fred, sobretot. Ara bé, l'ambient acabarà sent agradable al migdia. Per exemple, arribarem fins als 19 graus de màxima a Besalú, 18 a Santa Pau, també a Olot, 17 graus a la Vall de Bianya, després d'un matí que portarà temperatura força uniforme, i és que el vent farà que la temperatura no pugui baixar gaire, si amb sensació de fred, ja diem, 7 graus, per exemple, a la Vall d'en Bas, també a Olot o a les Planes d'Hostoles. El diumenge serà una jornada també tranquil·la, 4 núvols prims, que sobretot al migdia i la tarda es faran més abundants, puja la temperatura màxima i, en canvi, al matí farà més fred. Atenció, perquè la matinada de dissabte-diumenge tindrem alguna petita gelada, especialment cap a la Vall d'en Bas, i tot plegat amb una tarda, ja diem, més suau la de diumenge i amb força sol. El vent també serà ja força més feble. I a la resta de la demarcació, dissabte marcat per aquest vent que serà més fort al Pirineu i també al voltant de l'Empordà, i de núvols importants, ben pocs. Per tant, unes temperatures que baixen, un ambient de plena tardor i la coloració dels arbres, que canviarà d'una forma també més evident al llarg dels propers dies. Imatge de tardor també, per acabar, la que ens envia la Rosa Bertrina des d'Olot. El cap de setmana serà per gaudir de l'aire lliure, però ja amb una bona jaqueta durant la nit. Que vagi molt bé, molt bon cap de setmana. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem...